Avui aprovem dos documents molt importants per a la ciutat de Viladecans. Per una banda, l'agenda 2030 alineada amb els ODS i per l'altra l'agenda urbana de Viladecans. Són dos documents estratègics que pretenen de manera conjunta i compromesa abordar reptes de futur com ara la sostenibilitat ambiental, el desenvolupament tecnològic o, per exemple, el creixement econòmic inclusiu. L'equip de govern ha portat a votació el marc estratègic de ciutat i l'agenda urbana 2030. Es basen en els objectius de desenvolupament sostenible de Nacions Unides. Ens sembla molt interessant i necessari, però ens hem hagut d'abstenir. Perquè és un acte de cinisme tenir un model de ciutat que passa per trinxar el territori i presentar aquests documents. Per altra banda, hem presentat una moció per combatre les addiccions i l'equip de govern no ha volgut ni parlar-ne. Per últim, hem votat en contra de les ordenances fiscals, perquè un cop més tornen a pujar l'IBI. En el pleno de hoy nos hemos adherido a dos declaraciones institucionales dando soporte a las mujeres afganas y, por otro lado, a las ciudades en defensa de los derechos humanos. También en el pleno de hoy el equipo de gobierno nos anuncia que vuelve a subir el IBI. Es inconcebible en el momento actual, donde todavía las familias y los comercios están sufriendo una grave crisis económica. Ahora toca seguir apoyando, no apretando. Y subir impuestos no es la mejor solución. En el pleno de hoy, Podemos Viladecans ha presentado una moción en apoyo a las mujeres y niñas afganas, condenando la ocupación talibán, la violación de derechos humanos y manifestando nuestro compromiso con los valores democráticos de libertad, igualdad y fraternidad. Esta se ha convertido en una declaración institucional al haber sido consensuada por todos los grupos políticos. Nos hemos abstenido en los puntos que presentaban el marco estratégico de ciudad y la agenda urbana de Viladecans. Estamos alineados con los objetivos de desarrollo sostenible, pero nos genera dudas en cuanto a su aplicación por el equipo de gobierno en este municipio. Al ple de setembre, el grup de Viladecans en Comú hem dut una moció en defensa dels drets laborals dels treballadors i les treballadores de plataformes, que finalment ha estat aprovada per tots els grups, a excepció del de Ciutadans. També hem aprovat una declaració institucional denunciant la situació que estan vivint les dones a l'Afganistan i en suport als seus drets com a drets humans.